enrodolat pel meu damunt, obrint ses boques de caverna, roges de nuig i lleig verí, plenes d'insults i d'anatemes. Folgueroles es prepara per celebrar de nou la Festa Verdaguer. A través d'un programa interactiu ideat per Parti, l'Ajuntament i la Fundació Jacint Verdaguer han organitzat més d'una trentena d'activitats. Enguany, a més, es compleixen els 120 anys de la mort del poeta. És la festa de la llengua i de la poesia, però sobretot de la llengua, expressada potser en forma de poesia, però aquest any la llengua està bastant maltractada. Estem en un moment important de la llengua catalana i em sembla que aquesta festa ha de ser una festa reivindicativa per salvar la llengua de tots els atacs que tenim. I la frase aquesta de totes les zones de la mar no poden rompre un gra d'arena diu molt que la llengua ens en sortirem perquè som tossuts. L'epicentre de les activitats és Folgueroles, però també s'estenen per tot el territori. Manlleu, el Conflent i Barcelona també n'acolliran. Per descomptat, som l'epicentre Folgueroles i Barcelona, l'epicentre que bull a partir de les cases museus que representem el poeta, però que també s'extén a altres punts d'Osona. Per exemple, hi ha un acte d'homenatge a Manlleu que organitzem amb la biblioteca i l'Ajuntament, o hi ha aquesta anada en aquest punt de la Catalunya Nord, al Conflent, a Sant Miquel de Cuixà. Una de les activitats més destacades és el concurs de corrandes, recuperant la melodia de Carolino, corrandista folgarolenc. Paral·lelament tindrà lloc també la primera mostra de gloses d'alumnes de l'Escola Institut Mossèn Cinto Verdaguer. Ens agrada dir concurs de corrandes de Folgueroles i no de glosa, perquè aquí a Folgueroles el que reivindiquem és aquesta melodia. Anem parlant de glosa, la glosa és la cançó de text improvisat, la cançó improvisada, que s'improvisa un text sobre una melodia coneguda. I la que hem treballat més aquí a l'Institut Escola i hem volgut reivindicar i que volem salvaguardar són les corrandes de Folgueroles o corrandes d'en Carolino, que també reivindiquem sempre molt la seva figura, en Carolino com a glosador i corrandista d'aquí del poble. Quan la Núria ens va venir a explicar què seria i com, si teníem si volíem fer-ho, i després es vam començar a descobrir com es feien les corrandes, quins mètodes s'havien de fer servir, i al final la Núria ens va anar fent amb classes amb l'acordió i ens anava ensenyant a improvisar unes corrandes amb diferents materials. Bé, quan ens vam fer aquesta proposta ens vam sorprendre perquè com a alumnes no havíem sentit com mai què era això de la glosa i les corrandes, i doncs com ens vam sentir curiosos i vam portar a terme aquest projecte. Com a novetat, enguany la descoberta de plaques es farà al Camí Vell de Vic, a un tram del camí que feia el poeta per anar a estudiar a Vic i també per anar a la Font del Desmai. I en l'estudi del Pla de Turisme ens diu que un dels elements cabdals de la nostra força turística de Folgueroles és Verdaguer, com sabíem, però sobretot el turisme espiritual, el turisme literari. Per tant, ens sembla que és molt interessant que la gent arribin a peu de Folgueroles, a Folgueroles, des de Vic o des d'on sigui, i puguin trobar unes paraules del poeta. El motiu de la festa també es posa en marxa un projecte Barcami per la producció de la segona part de la pel·lícula Maleïda 1882, en aquesta ocasió titulada Canigó 1883. La Festa Verdaguer arribarà també a Barcelona, coincidint amb la Setmana de la Poesia, que culminarà amb la Diada Verdaguer Excursionista i l'espectacle Canta Verdaguer del Cor País Meu. Cantem una corranda i segur que ho farem bé. I estem aquí per presentar-vos la Festa Verdaguer. Oida, oida.